Nosaltres, amb el tema aquest del tancament de l'activitat lectiva a les escoles, instituts, bueno, seríem molt curosos i, per tant, això voldríem que un altre any, un altre episodi, que potser la setmana que ve ens podem tornar a trobar, que hi reflexionem més i tancar és l'últim extrem per nosaltres, eh? Vull dir que per nosaltres tancar és l'últim extrem perquè sí que és veritat, doncs, que bueno, que a vegades sí és necessari, però potser a vegades, com avui, doncs no estava necessari, i això ara a pilota passada és molt fàcil dir-ho, no? Evidentment, però bueno, en tot cas pensem que hi hauria d'haver una reflexió més llarga i més pensada i en tot cas que tancar fos l'últim extrem, no? Que en tot cas serà un altre transport, d'acord, perquè hi ha problemes amb les infraestructures, però tancar una escola o un institut, doncs per nosaltres pensem que seria l'últim estanc a solidar. Ja ho sap vostè, senyor Guix, la potestat que té l'Ajuntament d'Olot de la mà de l'alcalde és obrir o tancar les escoles. De fet, tancar les escoles, obertes estan sempre. El que no té potestat és de posar-se en els seus continguts. És a dir, fent una comparativa, ara per acabar-ho de posar-hi un toc de clarinet, fent una comparativa amb el que va passar ahir. Ahir a les escoles vam considerar que havien d'estar obertes, no les vam tancar. Malgrat sabíem que hi havia un gran volum de professorat que ve de fora i d'alumnat inclús de la comarca en el qual tenia dificultats per arribar, però les escoles estaven obertes. Llavors, qui té potestat d'organitzar les activitats pròpiament de dins de l'escola és potestat del director i així ho vam fer ahir. Per què? Perquè ahir en el comunicat la Garrotxa no hi era. Avui què ha passat? Que ahir vespre el director de serveis territorials va anar a la reunió del FECAT de Protecció Civil i sortint van decidir en aquella reunió que aconsellaven tancar-les. Clar, si des d'ensenyament ens diuen, o des d'educació ens diuen, ens recomanen tancar l'escola i des del FECAT, Protecció Civil, que és qui vetlla per la seguretat del ciutadà i dels alumnes, i en aquest cas i dels professors, també ens ho recomanen, ens va semblar que era molt atrevit i agosarat no tancar-les. Per tant, ens va semblar que era la nostra obligatorietat de fer-los cas. Per això les hem tancat. Hem vist el que ha passat, bueno, ha passat això, podia haver plogut tot el dia, que de fer les previsions eren de pluja com a mínim una bona part del dematí. Molt bé, en tot cas coincidim amb vostè, només en casos extrem, però la situació que ha viscut el país aquests dies era una situació d'emergència i extrema que feia molts anys que no es donava i per tant no hem fet més debat d'un tema que crec que no ens aporta res, perquè aquí tothom intenta prendre les decisions que garanteixin la seguretat de la gent i hem passat moments de molta tensió aquests 3 dies.